Kane no s'està girant, recull la cura, comença a girar, ara sí que sí. Sí, següent enfrontament entre Overkill i Boom Headshot 666. Si no vaig errat. I és Kino contra Yuki, sí. Però ha dit Cisco que Kino no estava. M'ha semblat llegir a mi abans. Doncs sí, sembla que Hobbs ens calla la boca perquè sí. És Overkill contra Boom Headshot que el tenim aquí. És que, mare meva, tio, estic a tot, Estàs a tope, estàs a tope. Rito, please. Veiem en la taula... Rito, please. Rito, please. Rito, please. Ok, doncs tindrem Overkill, que s'estrenava també l'edició passada, tal com ho feia Cain, i s'enfrontarà al bicampió d'aquest torneig. Va guanyar edicions 3 i 4. I també un clar possible guanyador, no? Sí. Veurem perquè pot ser Boom Headshot 666, que és molt estudiós amb els seus rivals, però clar, l'altre dia va perdre, així que avui també podria ser. Així és, i bueno, el Contrafluix ens fa un petit incís, sembla que el mal que menys fa, o sigui, fa menys mal als minions, no als personatges, i això, la veritat és que ajuda bastant a que, bueno, Lux té molt potencial per rentar olejades i pues, ajuda bastant a que estigui equilibrada la cosa. De moment que no han piquejat cap dels dos jugadors. Hobbs, t'està ensenyant alguna cosa el senyor Overkill? No. Està paradet. Està estudiant. De moment no m'ensenya res, Vale. No vol. M'ensenya que va amb Ignite Exhaust, però no porta gaire informació. Jo sóc un tros d'ase de mena, O sigui, fins ara no havia apuntat cap enfrontament, però bueno, ara sí que els tinc apuntats. I Boom Headshot, que fixarà aquest Mordekaiser, si no m'equivoco, com a mínim l'ha jugat un cop en el seu dia. Sí, l'hem vist. I també l'hem vist en torneig, com dius. I, bueno, Exhaust Ignite, que portarà Overkill, que li queden 4, 3, 2, un segon. Havia piquejat Hobbs? Què tenia? Darius. Ojo, Darius. Mort de Darius. Prou bé, no? Ja l'hem tingut, aquest duelo, de fet. Sí. I és favorable a Morde. No sé qui va ser, però va ser un Darius Morde, també. I va guanyar Morde. Ojo aquí, una mica de beef sano contra Fluix i li deia noob, després de que Nightshade li digués que si era la Wikipedia per les bones dates. I ojo, Nightshade tirant aquí de galones. Jo he guanyat un torneig sense aquesta informació, i tu? De locos. Demà tornes a metro a casa. Bueno, doncs bona caminata, Nightshade. La veritat, et desitgem el millor. Espero que no hagis de caminar moltíssim. I bueno, enfrontament entre Morde i Darius. Van amb els mateixos summoners, tot i que girats. Lluvia de cuchilles per part de Darius anirà en valor de runa secundària, Conqueror, dominació per part de Morde. Sí, i veurem perquè és un matchup que l'altra partida que vam veure es va allargar bastant, crec. Si no vaig errat. Sí, crec que sí. I veurem... T'imagines apuntar el minut exacte que acaba cada partida? Sí, seria increïble, Pues ho he fet. No, és mentira. És mentira, no ho he fet, la veritat. Aquest matchup, que com comento, l'hauria de guanyar Morde, més que res per la facilitat del personatge. Vull dir, té dos habilitats que has d'intentar donar. La Q pràcticament no té CD, la E sí que si la falles doncs estàs potser una mica condemnat, però si no, tanques el rival al reino de la muerte i això també t'ajuda bastant. Tot i això té un Darius davant que està bastant fort en meta, tot i que no sigui un pic que sigui dels millors, però sembla que està en meta, i va ser Darius versus Morde i va guanyar Darius. Moltes gràcies, Holo Sensei, per aquest comentari. A veure. Sí. A veure. M'estic creient. Sí. Kane, que va jugar a Darius contra el Morde de Germarper. Així és. I no, bueno, jo tinc encerclat que va guanyar el Morde. No sé si aquí me vaig fumar. Va guanyar Morde, Vale, pues el Camito... A mi em sona que va guanyar Morde. No me l'he fumat jo.
està boicotejant Holo Sensei. Bueno, és igual, no passa res. Crec que, de fet, el Darius anava com guanyant tot el rato i al final es va girar pel món. Sí, crec que me sona algo així. Sí, crec que sí. De moment tocant la guitarreta, la bona massa, acaba de fallar tot, boom, headshot, anirà amb aquest, ara mateix no sé com se diu l'ítem, però és l'ítem de omniscient. Jo ho sé. ¿Sí? Lapa maliciosa. Ah, de locos, ya ves. Contra el cuerno del guardián. Sí. I això, quin personatge jugués per a que te'n recordis de l'ítem? Cap, simplement he tabulat i ja em surt. Ah, vale. També tens raó, que estàs spectejant. Master Analyst, let's go, boom, headshot, que li aplicava la garra bastant bé. Quin xam jugues, me diu? Com? Me dius, quin xam jugues per jugar això, jo? No gaires. No gaires. No, clar, i és que ja m'estranyava com ho sap el perro. Si és un ítem que pràcticament no se veu, bona garra per part de un headshot. Aquí que començaran els trades, la passiva d'un headshot que l'activa també el Conqueror. No hi haurà més i l'hemorràgia d'aquest Darius que ajudarà bastant. I clar, és que a sobre jugues super, vull dir, no, la lapa maliciosa no te la fas ni demà. Exacte. Bueno, a veure, si jugo estil rotllo Noé, me la podria fer, en veritat. I allí el de menys és l'ítem. Bons ganxos que fan aquí, passiva que activa un headshot, la W que també és bona, ultimate que tira, ojo, no veurem el Reino, al final se l'emporta Morde, després d'emportar-se al seu propi terreny, al seu zona de confort, i ha sigut com molt raro, o sigui, estàvem aquí comentant i d'un moment a l'altre s'han baixat la vida, han utilitzat tot, i al final que Morde, una vegada més, se classifica. Sí, Morde que torna a imposar-se. Aquest Darius s'ha encalentat, se li anava una mica de les mans al Darius, perquè, clar, on vas buscant aquest dive, tirant l'ulti, sabent que no el pots matar i tal, però bueno, ho ha provat i finalment, boom, headshot, que s'emporta la victòria. Doncs així és, tenim en pantalla el quadre i, bueno, anem a repassar una mica tot plegat, excepte l'enfrontament entre Nota i Tales. Doncs en pantalla tenim el quadre dels campions vigents de les 6 prèvies edicions. Recordem que estem a l'edició 7 i primer va guanyar James Blake, després va guanyar Simple Streamer, ho estic dient de memòria, tercera i quarta edició Boom Headshot i la cinquena va ser Dume i després Nightshade. M'ha ajudat les dos últimes una mica el Noé. Moltes gràcies. I bueno, TG Paquillo, que sembla que no li dona... Encarem amb aquest Yugi contra Boom. Yugi, que potser està una mica fred, no? Perquè no ha jugat la primera ronda i veurem com li afecta això. Veurem si això doncs pot sortir cap a bé o cap a malament perquè no estàs en calent, no has jugat, no has practicat. Però bueno, veremos, ¿no? Veremos. Estic aquí apuntant. Sí, això d'apuntar no sé què, bueno, és un xau tot, però bueno, coses del directe. És que tants noms, tants participants. Sí. Se va de las manos. Boom Headshot que està invitat i Yuki també, que ja està en partida. Ojo, Yuki oro 1 i Boom Headshot oro 2, Cositas, O sigui, no és un elo increïble, però no està malament. Es podrien trobar un arranquet perfectament. Bueno, tu no, que t'enfrontes a la Lliga Ferrita. Encara deus un 1 contra mi, xaval. Un dia fem un showmatch i guanyaré el showmatch, let's go. Mare meva, quin paio, tio, quin paio. Uf, ja ha piquejat, Boom Headshot. Mare meva. Yuki, que encara té dubtes. Estic mirant aquí els OPGGs de Reui. Bueno, evidentment... Quina ràbia. No, me crec que acabes de fer aquesta broma amb el pic, que també m'agrada molt aquesta Quillana. De fet, justament me poso el seu OPGG i veig que l'ha jugat recentment. Sí? Sí. 6 partides ha jugat, 50 de win rate. Quillana la juga amb mig. Personatge
que està superbé. I tenim follow de Sydney Shaw. Moltes gràcies, benvingut aquí a Game Sports Lleida, torneig de 1 contra 1 en el dia d'avui, 7ª edició, i ja pues, a punt de saber qui són els dos semifinalistes que queden. Yuki, que està apurant pel pic. Boom Headshot, que bueno, jugarà aquesta quillana, com m'has dit, després d'aquesta horrible broma. Sí, no he fet spoiler, no, vale, ho he dit al segon 55, vale. Ah, sí, no, spoiler, no? Vale, t'has quedat inclús amb el segon. Vale, ben fet. Sí. Ben fet. I ojo, Jin, let's go. Estan traient personatges que m'encanten, o sigui, Jin, Echo, Quillana, i ara treuen a Charmander i ja està, el personatge que m'aneixo. Charmander diu l'animal, tu. Cogmau amb Electro... No. Ai, si sóc jo, el Cogmau. Quién amb Electrocutar y Jin amb Cosecha Oscura, ¿dónde te sentaste? ¿Dónde te sentaste, Cosecha Oscura? Yuki, pies veloces, Yuki, por favor. Que ajudarà més al... ajudarà més al sustain, Yuki, que parla en castellà, i pues, m'ha saltat el xip. Sou íntims, Som íntims, home, després del sub som íntims, hem fet duo i tot. No, és mentira, la veritat. Anem per 800 i poc, Bauli? 804. Exactament, no sé el 804. número. 804. 804, diu-me-lo, i haurem de fer cas. 804, sí. Teníem 802 i hem tingut un parell de follows aquest directe, així que anem sumant a poc per arribar a la gran meta de 1.000 seguidors. I bueno, Jin, que anirà amb aquesta cosecha oscura, no li podrà treure molt partit a aquesta runa, a no ser que, vagi poquejant, la pugui recollir almenys un parell de vegades abans de que acabi la partida, no? Perquè si no ho té bastant complicat. I Quillana, que anirà amb Electrocute, Flash Ignite. I bueno, Quillana, que no ho he comentat, volia fer una mica de repàs, és un personatge que tu veus jugar-lo. He vist un clip que una Quillana literalment li feia de 100-0 a Topa, que és el millor jugador per molta gent de solo Q, i l'explotaven amb aquesta Quillana. Per què? Perquè és un pick amb molt mal, però clar, has de tenir unes mans i una habilitat amb aquell personatge increïbles. Sí, és un xamp molt i molt complicat. La veritat que jo crec que no l'he jugat mai. No? O sigui, ara estic dubtant, però crec que no he jugat mai Quillana. És que no ha tingut mai molta rellevància, la veritat. No l'he jugat mai, És que no em sona. Fun fact aquí també de Quillana, direu, ostres, no hi ha riu, no pot recollir glacial. Fixem-nos just ara que ho acabo de comentar, de la cura, agafés la passiva amb la W del... Ojo, que bé que ho acaba de fer, un headshot que flasheja des de l'arbust, li feia aquí el combo. Yuki, que haurà de curar-se, resguardar-se i està xantat una bona estona, perquè, bon headshot pot aproximar-se, arriba al florecer mortal, Yuki que fa temps amb la E, però està bastant tocat. Boom headshot, és que veiem el mal que fa, crec que no ha fet el combo del tot bé. Jo no sé si falla la Q o li ha donat la Q amb la herba. Si li arriba a donar amb la de la pedra hauria sigut una altra cosa. I Yuki molt tocat, ja. Sí, Yuki, que ara ja ha de jugar a veure-les venir, perquè la veritat que boom amb aquest combo ha rebentat la seva idea. Ojo, ara aquí que torna a saltar, veurem que l'empuja amb l'ultimate. I molt ben jugat aquesta Quillana de Boom Headshot, que la veritat que ens ha sorprès els dos, me sembla, Increïble. Boom Headshot, si arribo a saber que jugués Quillana, pues te dic, jugarà, perquè és una gozada veure-la jugar, i no. Ara estic veient el combo, que en repetició, i no, l'havia pegat bé. Ha faltat una mica de mal. No hem vist els ítems, si no m'equivoco, ara mateix no me'n recordo de què havien piquejat a mi temps. Però Boom Headshot, que derrota Yuki per desgràcia. O sigui, per desgràcia, perquè sol he jugat una partida. I tindrem últim enfrontament de quarts de final. Últim enfrontament de quarts de final entre Shorei i Paquillo. A un dels dos, o a Boom Headshot o a Shorei.
Sí, ho he dit bé, ho acabo de dir bé. Tenim el quadre en pantalla i m'acabo de fixar al xat que justament el Bauli ho havia dit abans de començar, que sol tenia l'Ari d'assassino en aquesta conta, recordem que se li havia buguejat. Ja, quina llàstima. Sol tenia aquesta Ari per intentar fer una mica de burst a aquesta Tristana i una mica un Lucky. Bauli, cada semifinal igual, bastant F, És bastant creuada aquesta semifinal. Bueno, però és el que hi ha al final. Tristana pressiona molt, Tristana salta, Tristana guanya i Nightse, que l'estàs portant a la fama, Melou? Fes-te representant seu perquè al final algun kebab te cau, potser. Des que li vas donar el consell que està intratable. Bueno, aquí consejos doy, pero para mí no tengo, ¿no? Algo así. La veritat és que... Bueno. Doncs anem a fer l'aposta i així també tanquem el clip i queda per a la història. I saludo al Hobbs i al Melo del futur. I si hem arribat a l'edició 108 de 1 contra 1, doncs ens haurem de rapar els dos i fer la de les pulseres vermelles amb el seu, no, Hobbs? Sí, la veritat que no tinc ganes, Podríem arribar a la 107. Podríem arribar a la 107 i llavors que... Just a la 107, pues, sí, no sé, patarà internet a nivell mundial alguna cosa i no es podrà seguir. O, bueno, abandonem la vida, no literalment, però me mudo, pues, ja que estem, a Zimbabue, que ja l'he nombrat 50 cops. No, estàs banejat, aquest no pots. No? Ah, és veritat. No, eres tu, jo a Ecuador era. Ah, vale. I el Nightse ara just després del delay, suposo que ara ha dit que m'he de pagar els kebabs. Bueno, ja convidaràs. Hoy se come. Hoy se come. Hoy se come. Bueno, clip feta. Hobbs, és que 108 és moltíssima també, 108. Sí, la veritat és que... Entre 50... Bueno, restant 100... Són dos anys justos, És 100 entre dos, claro. Són 54 setmanes. Sí. Vull dir, no hi ha gaire més opcions. 2 anyets, o sigui, a partir d'avui... Pot ploure molt, no sé parlar, però pot ploure molt en 2 anys. Que el món s'acabi per una pandèmia mundial. No, això sembla que ja ho estem superant, Sí, tu creus? Sí, lo de la pandèmia ja sembla que veiem la llum al final del túnel. Tu la veus? Jo crec que també, És qüestió de sensacions, també, i de vivències. És bastant... Altre mirror, però què està passant, gent? Bueno. Shorey contra un headshot amb aquest dir. Let's go. Mare meva. Full mirrors, avui és el tercer, la final ja, pues, per commemoració de ser una mirror. Sí, jo no veig llum al final del túnel quan la gent està jugant Udir. O sigui, no en aquest cas, sinó que està en meta, és una locura de pic. I a mi no m'agrada, un futur amb Udir que se jugui. Diu aquí pel chat, Shorey, però què us passa con los mirrors conmigo hoy? Ja ves. És el segon, no? Sí, a Shorey s'ha menjat... Leona i Udir Udir. Sí. Bueno, cositas de la vida. A vegades te toca a tu i a vegades a una altra. Doncs això amb més habilitat, perquè hauràs guanyat molts mirrors. Claro. Tindrà molta versatilitat després de guanyar el mític Shen de TG Paquillo i, bueno, a la Leona de Dume després del mirror, com comentem. I Boom Headshot que anirà amb pres d'atac, Shorey que anirà amb lluvia de cuchilles. No sé fins quin punt. Jo crec que el pres d'atac ajuda moltíssim més a la llarga. A curt termini, Shorey que pot pegar un boost increïble amb la lluvia de cuchilles. I Boom Headshot que anirà amb l'overheal i, bueno, tindrà aquest petit escut que ajudarà bastant a que rebi menys mal, no, Hobbs? Sí, això és un combate de boxeo, pràcticament. Contra Udir serà, hòstia, a punx
i a veure qui guanya. I bueno, aquí arriba el primer trade i de moment sembla que se'l pot emportar Shorey, però comença a baixar la seva vida i sembla que serà Boom Headshot el que finalment s'emportarà això. I efectivament Boom Headshot, que amb aquest Udyr acaba amb la vida de l'altre Udyr i accedeix a la final, i tindrem pues una final de campions. Shorey i Nightse una victòria, Boom Headshot 2. Veurem si s'iguala o si agafa molt avantatge en la classificació de campió. Veiem la importància també d'aquest pres d'atac, com ha jugat moltíssim el paper per a que Boom Headshot s'emportés aquesta semifinal i com comenta... I ha fet 58 de mal amb el pres d'atac. I la lluvia? Clar, la lluvia no surt quan mal. Se calcula. No, perquè em surt aquí daño adicional infligido, 58. I a la lluvia no surt. Amb la lluvia, clar, això no sé, com a tal, bueno, se pot calcular, evidentment, el joc ho calcula, però són bàsics que pegues, o sigui, potència dels bàsics, però bueno, que després el mal, bueno, no sé, al final que Boom Headshot se classifica. Aquesta és la crònica que s'enfrontarà a Nightse amb aquesta Tristana i, bueno, podríem repassar també el quadre de guanyadors. Sembla que el client de moment no carga, així que repassem el quadre de guanyadors. Com comentava el Hobbs, 2 victòries per part de Boom Headshot, una per part de Nightse, i estem a la mateixa situació que tenim entre Tony Gang i Next Level. És una oportunitat de Boom Headshot de separar-se o de Nightse retalla distàncies. Pues veurem què passa, Empatar, sí, empatar. Pues veurem què passa, però la veritat que... És que... Boom Headshot segur que té algun pic, o sigui, amb el que sempre han tingut que prepara molt les partides i tal, segur que té algun pic contra aquesta Tristana de Nightse. Sí. Si no el té, no el té ningú. Claro. Té aquí... I està a les seves mans. Té la... Bueno, la llibreteta apuntada tal com tenim nosaltres, apuntant molts matchups, coses favorables, sembla que estan preparats, ready per a començar aquesta gran final entre Nightse i Boom Headshot. Nightse que, pues, no sé si sortirà de la seva zona de confort, Malphite, Warwick, Garen i la mítica Tristana, o intentarà innovar en aquesta última darrera partida de l'edició 7ena i sorprendre a Boom Headshot. I bueno, Boom Headshot que sabem les coses que pot arribar a fer. Sí, ho sabem, el coneixem, hem parlat amb ell, l'hem entrevistat i ho ens ha explicat de primera mà. I bueno, un minut perquè piquegin. De moment, Boom Headshot que no ensenya res i Nightse, si no m'equivoco, tampoc. Per tant, els dos molt pensatius, molt pacients i amb ganes, pues, ja de que piquegin, la veritat. Amb ganes de que escolleixin personatge. Boom Headshot, recordem que s'ha piquejat la Quillana abans, que li agrada la màgia, li agrada fer cosetes i ajudaria bastant a contrarrestar aquesta Tristana. És un assassino, té bastant burst i el gap closer de la E, és a dir, s'apropa bastant, contrarresta la W d'aquesta Tristana, tant si se posa de boca com si s'allunya. Té bastanta mobilitat aquest personatge, veurem ja fixat. Ha piquejat, Boom, ha piquejat. I què ha piquejat? Un campió que ja hem tingut en el dia d'avui, que comença per M. Mordekaiser, let's go! Contra Malphite, molt bé, ho estàs a tope, De locos, Boom Headshot que té les de guanyar, perquè el matchup és favorable a Malphite, a Morde, perdó. De fet, té 2 counters Malphite com a tal, que són 100%. Són Sylas i Morde. O sigui, qualsevol AP en general, però Sylas, Morde, que ajuda moltíssim. I bueno, pues aquest Morde que tindrà Boom Headshot surt també una mica de zona de confort i veurem què escolleixen. Veurem quins són aquests ítems, veurem com arranca la superfinal de la 7ena edició del torneig de Game Sports Lleida. I bueno, sembla que en aquest cas, Boom, que ja hem vist abans quin ítem era. A veure, te l'has après, Melo? Orbe del Guardián, però crec que no ho he vist, així que potser me No, l'ítem del Morde. Ah, el cuerno del Guardián, ¿no? No. Sí.
Ah, del Morde no el veig, tros de... És el mateix que abans, que és flipat perquè t'he dit jo el nom. Ah, l'apa maliciosa, sí. Hòstia, joder, molt bé. Nah, és que la lapa maliciosa me'n recordava, però... O sigui, me'n recordava del nom que existia, però no que era... Joder, no sé com explicar-ho. Lo típic que saps una cosa, però no te surt com se diu. En fi. Ai. Bueno, pues això que arranca, ja arriben els minions i començaran a arribar els primers trades. De moment, Boom Headshot, doncs, campejant aquí a l'arbust. No assegura ni el minion. Està ficant nerviós a Nightse, que no es vol apropar a farmejar perquè no té controlat on està aquest Boom Headshot 666. Que random, no està farmejant ningú. Sí. És que deu estar al segon arbust, voldrà pegar una garra, assegurar-se. I, bueno, veurem... Sí. No sé. Ningú farmeja, tio. Què estan jugant? A un choricillo, Nightse, farmeja con minions. Sí, algo, tio. Tira un choricillo, tira un fuet. Bueno, i recull la cura sense voler. Bueno, horrible, Nightse. Això és massa tàctic, no, ja? Sí. Mare meva, loco. És que... Ai, jo sí que el veig on està, Ai, que no està l'arbust, claro, no està el segon. Perquè just el canon havia passat. I és on està, però la veritat que no estic entenent gaire. Almenys està recollint experiència, no? Sí. Ara sí que li dona una Q de locos, la garra que la falla. Primer minion per Boom Headshot, increïble gameplay que estan veient. Boom Headshot que recull la cura, ara té la passiva, en el segon de l'ultimate, li cau l'exhaust, també en mans de Boom Headshot, que no sé per què se gira, perquè podria plantar-li cara a Nightse, que recull la fuerza imparable, se tira amb tot, o que té l'ignite, podrien que intentar matar-lo, Choricillo, Boom Headshot que no té la W, ai, te cura, que close acaba de ser això. Crec que igualment sobrevivia per la mínima. Mare meva, tio. I ojo... Que close ha anat. Què acaba de passar? Nightse, però, ara no té massa mana. Ja, aquest és el problema, que un headshot començarà a curar-se amb aquest ítem, no? Que li dona aquesta mica de succió, però clar, sense mana ho té molt complicat. Malphite, que haurà d'esperar bàsicament a intentar fer un altre combo amb la ulti i a veure si hi ha sort. A veure si té sort, no tot i això, Nightse, que s'ha curat full vida, un headshot que ara pot pussejar amb tranquil·litat aquesta olejada, i bueno, puja a nivell 7, no sé per què no està intentant donar a la garra o fent una mica de World Cup, intentant evitar que Nightse farmegi o frisegi aquesta olejada, ho aconseguirà fer d'alguna forma i que no rebin tots els minions aquests torretazos i que farà el canon, el perdrà. A veure quan anem a minions. 5 a 10, Buf. Nightse té ulti? No té. No sé quan li queda. No, sí, de fet ho veiem a baix a la dreta. Soc bastant estúpid. No, li queda menys de... Com t'agrada autoinsultar-te, Sí, quan s'ha de fer, pues se fa, cap problema, autocrítica. Bueno, Nightse ja torna a tenir mana, i li torna la ulti d'aquí poc, Sí, l'únic que, clar, Boom Headshot està respectant molt, està jugant molt enrere i no sé fins a quin punt li surt a comptar això a Morde. La garra, que no és bona, aquí arriba el Choricillo, que puqueja una miqueta, i Nightse, que amb aquest ítem tan defensiu està aguantant molt. És cert que no té gaire mal extra, però amb el mal base que té Malphite ja veiem que sembla que n'hi ha suficient. Sí, crec que m'aniré un dia d'aquests a jugar un ARAM per aprendre'm exactament les estats que dona cada ítem, perquè vaya mal de cap amb els ítems de l'Abismo de los Lamentos. Nightse que falla... 150 de vida dona el Cuerno, 20 de vida cada 5 segons i a part enxufen un 25% menys les habilitats de daño prolongado i 15 puntos de daño menys les habilitats i bàsics dels campions. No està malament. Aquest ítem va de perles contra Mordekaiser, de fet. O sigui, molt bona elecció per part de Nightse, que l'ha escollit... Bueno, clar, amb consciència, sap que té enfrentes a un Morde. Sí. Bona elecció, bon headshot per hora, que ha recuperat molta vida després d'aquest temps i aplicarà la Q. També ho farà Nightse amb el Choricillo i castiga amb el Cometa. Molts minions sota la torre de bon headshot que podrà recollir. Sí, però no està recollint quasi cap, Sí, ara empata, bona garra, Q que l'aplica. Ara aquí sí que el farà tots. Aplica, ojo, pot tirar ulti ara. Ai, falla la Q.
falla la Q, un headshot. Nightshade que no està poquejant massa, ara sí que ho fa amb la Q. Ai, una altra partida molt tensa, quasi minut 6. Ojo, li cau l'exhaust, li cau l'ignite. Reino de la muerte. ¿Qué está pasando? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? Ay, la Q. Ay, es boom. Boom, headshot que s'emporta quita final i és el nou campió de la 7ª edició del torneig de control de Game Sports Lleida. Well play a tots els participants i la final que ha anat super close i quasi que no tornem a veure la kill, eh? Sí, increïble, van a Mordekaiser per a que puguem veure el que passa, no, és broma, però al final Boom Headshot que guanyarà el seu tercer torneig d'aquest 1 contra 1, 5 euros més que guanyarà, hoy se come, hoy ya kebab, y bueno, bien por él, ¿no? Podríem dir, Hobbs. Sí, bien por él, triple campió, triple corona, que fica ja distància amb els altres participants i és ell que n'ha guanyat 3 i tots els altres 1, així que almenys estarà ocupant aquest lloc de privilegi 2 setmanes més. Així és. I seria increïble edició 108, com hem dit abans, i veure qui aplica, qui té tantes corones. De moment que Boom Headshot pues, encapçala aquesta competició, que en breu el tindrem per tenir una entrevista a GJ Nightshade, perquè ara justament el teu comentari, molt ben jugat. Quarta final que arriba a Nightshade, Quarta final que arriba, com bé dius, però s'ha quedat amb molt poc de poder guanyar. I la veritat que preferia, jo crec que guanyés Knights, per ficar aquest 2-2 i que la setmana que ve hi hagués aquí una mica més de hype i a veure qui podia decidir agafar avantatge, però bueno, són coses de la vida i no res, felicitar un Headshot que ho ha jugat molt i molt bé i com sempre tot supercalculat, supertàctic i sorprenent al rival. Sí, en breus el tindrem en directe i connectant amb nosaltres. Bueno, següent edició ja, si algú no li para els peus a un Headshot guanyant-lo, començarà a despuntar-se bastant, Ara tindrem l'entrevista, suposo que s'estarà connectant i... Interès general va... Perquè la veritat que sempre ha plegut, així que entenc que no tindrà cap problemes i quan el tinguem, doncs, li farem aquesta entrevista i a veure què ens expliquen el dia d'avui. Tu, per lo que has comentat abans, tu creus que si participessis a l'1 contra 1 arribaries lluny, no, Hobbs? Entenc, espero, desitjo, suposo. Espero, entenc. Després, clar, que pot sortir qualsevol personatge que et rebenti i et faci la vida impossible. Clar, és que depèn moltíssim del rival que t'enfrentes, o sigui... Però jo apostaria pel meu Silas, per molt que tingui el handicap de l'ulti, all-in al 6 i si no guanyo allí, pues sí, li dono la mà i victòria per ell. Bueno, recuerdos del Chep, no? Una mica també, excuses barates, si no guanyo a Gunplank, no sé què, si no he jugat Leona, Thresh, no? Amb Thresh guanyo segur, si no el jugo, per no abusar. Doncs jo no sé què jugaré, però tenim en pantalla ara mateix el campió d'aquesta 7ª edició del torneig 1 contra 1. Un Headshot, benvingut, com estàs? Buenos días. Todo bien, todo correcto. Buah, es que, tío, m'ha deixat molt xocat això del Malphite, És espectacular. Sí? No sé, no m'ho esperava, tio, què és això? Explica'ns una mica, perquè, clar, com que has tirat la ulti, no sabia molt bé com ha anat el trade, però de sobte heu aparegut els dos i estàu super low i t'ho has emportat gairebé per no res. Sí, bàsicament he esperat, el primer trade ja he vist que la cosa no tira bé, bàsicament. El primer t'ha anat de poc, Espectacular, és que, tio, no portava cap ítem de dany i m'ha fet allò, tio. És una puta xorrada, això. No sé, o sigui, se m'ha tirat a merda, he tirat exhaust, per robar estats, quan s'acaba l'exhaust més o menys, no recordo bé tirar la ulti, i pues allà pues, el Malphite no té res més, llavors pues, ha sigut el que ha sigut. No sé, tio, ha sigut espectacular, lo del Malphite... Sí, és un personatge... Riot, nerf. Personatge bastant asquerós, i què t'anava a dir?
has tret també la Quillana. Mhm. M'agrada molt com l'has jugat, o sigui, has pegat un combo increïble. La tens Sí. practicada? Sí. La trauràs més? Comenta'm. A veure, l'he jugat aquests últims 3-4 dies Mhm. a Ranked i pues és el que has vist, és injugable. Si tens un personatge mig que no aguanta res, Sí. és injugable. Bàsicament, poqueix una mica amb la Q, cada elemento té daño extra, llavors li fots el... Bueno, a les geals de l'Aram tens l'elemento de gel, que és el que roteja, tipus de Lux. Quan l'has poquejat una mica, després amb buix, pitges la E perquè se redirigeixi el campió, destello, quan estàs amb la Q té aimbot, o sigui que no la pots fallar quasi, Mhm. i una vegada estàs rotejat, agafes l'elemento perquè tens un reset amb el daño de la terra, li fots un crítico i ignite. I si tens electrocute, pues ves sumant coses i si li queda poca vida, pues ulti. I ja no en Ja té, està. bàsicament. Sí, Masterclass d'aquesta Quillana, que ha funcionat molt bé i t'ha donat les portes per guanyar ja la tercera edició, no? Tercera, sí. Jo amb 3 ja estic content. Sí? Sí. Amb 3 ja estic content. I bueno, l'Udir... Sí, 3 caps. L'Udir ha sigut espectacular, l'Udir. Ha sigut... Dir. Claro, és que Sí. s'ha ficat una runa que no és per pegar-se gaire rato. Mhm. Perquè tu a la que estuneges ja has perdut el daño de ràpid, llavors jo com que tinc pres d'atac, per molt que m'estunegis, tindré més daño a la llarga. bàsicament. Ho hem comentat, que segurament pel pres d'atac era el tret diferencial entre aquests Udirs i et donava avantatge a tu contra la lluvia de cuchilles. Claro. I a més m'he ficat una malla d'aquelles d'armadura. Que també ha ajudat moltíssim. Sí. Bueno, calculadíssim tot, bon headshot. T'esperem en futurs edicions, no? Yes. Quan tingueu les inscripcions m'inscric a tots. Vale, pues sí, aquesta setmana suposo que ja estaran i Perfecte. no reinscripcions pel març i et tindrem per aquí i a veure si pots ampliar aquesta diferència. Ara de moment tens 2 tornejos d'avantatge, tu 3 i els altres 1. A veure què passa la setmana que ve. A veure si la llibreta funciona. És que mira, literalment, avui, a la llibreta d'avui tinc Udir, Camille, Quillana i Morde. L'única que no m'he tret ha sigut Camille. Camille... Bueno, si arribes a treure Camille, increïble. Sí, però no l'acabo de veure. És bastant complicat, sí. Sí. Bueno, però... ha estat bé. Sí, estan sortint cosetes. Així que, tots i totes, espavilar una mica, que tenim competència, que Boom Headshot apreta moltíssim amb la llibreteta, així que tots a mirar el rival i a donar-li canya i a competir. Sí. A veure, cuidado amb el tigre, també. Sí. Cuidado. Bueno, Boom, moltes gràcies per haver participat, felicitats i teòricament ja t'hem fet el Bizum i no res, fins la setmana que ve i a veure doncs, si t'aconsegueixen destronar. A veure. Estaria guapo. Sí. Home, aquestes últimes setmanes he tingut problemilles, Aquestes setmanes. Bueno. De 7 edicions te n'has emportat 3. Bueno. Si guanyes la que ve, 50%, Claro, Sí, claro. 50-50. Estaria increïble. Doncs, bon headshot, ens despedim de tu, moltes gràcies i felicitats per aconseguir el tercer torneig. Ens veiem en pròximes edicions. Doncs no ha donat temps de que despedir, però bueno, això mateix, acabem el dia d'avui. Boom Headshot que guanya per tercera vegada aquest torneig, Hobbs. Tenim el quadre de campions actualitzat.